Encara tens temps? Próxima circulación por vía 1 con destino Tortosa. Tiene parada en todas las estaciones. Para este tren no son válidos los billetes de preferencia. Próxima circulación per via 1 amb destinació Tortosa. Para totes les estacions. Per aquest tren no són vàlids els bitllets de Rodalies. Estacionado en vía 1 con destino Tortosa. Tiene parada en todas las estaciones. Para este tren no son válidos los billetes de preferencia. És la via 1 amb destinació Tortosa. Para totes les estacions. Per aquest tren no són vàlids els bitllets de Rodalies. R2, Barcelona, estació de França. Via 4, R2, Barcelona, estació de França. Via 4. R2, Barcelona, estació de França. Via 4, R2, Barcelona, estació de França. Via 4. Tren procedent de Saragossa en destinació Barcelona, estació de França, té previst el seu pas a les 16 hores 5 minuts aproximadament. Atención, tren procedente de Zaragoza con destino Barcelona, estació de França. Via 4.